senyor Ramon i la Quimeta, gegants del Raval, molt benvinguts. Bé, hem passat pel Gòtic amb els gegants del Pi i els gegants de la Plaça Nova, pel Raval, amb el senyor Ramon, la Lola i la Quimeta, i ara passem a l'altra banda de la Via Laietana. Anem cap als barris de Sant Pere, la Ribera i Santa Caterina, i els primers que rebem són els gegants del casc antic, amb en Tinet el Graller, la Cati i els gegants Paret el Fanaler i Marieta de l'Ullviu, gegants del casc antic. El casc antic gegantí amb tota aquesta tropa, en Tinet, la Cati, en Paret i la Marieta de l'Ullviu i els seus orellers. Benvinguts a les festes de Sant Roc en aquesta 40a trobada i ball de gegants. I sense moure'ns d'aquests barris, des de Sant Pere, des de la parròquia de Sant Pere de les Pueles, els gegants petits, Alfons i Isabel. Alfons i Isabel, gegants de Sant Pere de les Pueles, molt benvinguts. I sense moure'ns del casc antic, però anant cap a la Ribera, des del carrer de la Princesa, el rei de la màgia i Maria Loreto. El rei de la màgia i Maria Loreto, els gegantons del carrer de la Princesa. Bé, ja els tenim a tots a la plaça
veïns i amics de Ciutat Vella, moltes gràcies per venir novament aquells dia 15 d'agost, el dia de la Mare de Déu, que sé que els del Pi esteu de celebració i us felicitem també per la vostra celebració a l'església del Pi, en la qual hem tingut el plaer de participar aquest matí nosaltres, i els amics de Zamora.